I en aquesta minúscula rulot en la que passejo la vida, em despullo del fracàs mentre em calço el nas vermell i la polsosa perruca de pallasso i adopto l'ànima d'aquell que no volia créixer. I desant els tràngols que em sotsobren, els infames insomnis dissimulats de nits de fosca i l'abric rosegat que em recorda que és temps d'hivernar el sac rebler de penes. Caminarem a l'apte, amb sabates immenses com el cor dels infants i entrebancant-me amb els riures, amb les burles i amb la vergonya que encara arrossego. Lluitaré per fer feliç, ni que sigui un instant, aquells menuts verges encara de misèries. I en acabar la farsa, tornaré al meu racó de món i mutaré en aquell home escàs, invisible, que mai ningú no recorda.